Ens n'anem ara mateix al Cap i Casal, a València. Al Teatre Olímpia s'ha estrenat esta setmana Merlín, un musical. Aquí li han posat música els dos valencians, Josep Zapater i Noelia Pérez, que a més interpreten dos dels papers protagonistes. Josep Zapater és Merlín i Morgana és Noelia Pérez, dos cares molt conegudes i reconegudes en l'escena valenciana, que a més han estat creadors d'eixa banda sonora original. Tots els detalls, el nostre company David Torres, que ara mateixa es troba en directe en el Teatre Olímpia, i anem a pujar-nos dalt de l'escenari amb ell perquè ens demana pas en directe. Connectem. Bona vesprada, David Torres. Estàs al pati de butaques. Conta'ns. Doncs Joan, la màgia del Mag Merlí va inundar este Teatre Olímpia perquè està a punt de començar l'espectacle de la companyia Trencadís, el Mag Merlí, que ve amb un èxit de crítica i de públic i sobretot amb molts premis. José, moltes ganes sobretot de vindre a València. Sí, la veritat és que sí, van estrenar en Villena farà un any, han fet gira per tot el territori nacional i, clar, desitjant vindre a València i que els valencians gaudisquen del treball. I vos tenim que agrair perquè ara mateix anem a veure una prova de so, així en exclusiva per a Punt Directe, les proves de so imprescindibles per a tots els artistes. Imprescindible per a que tot isca bé i no n'hi haga ningú problema a l'hora de la funció. Anem a veure un poquet, un xicotet trosset. El que és impressionant és el muntatge que ha preparat José, tu eres Trencadís. un dels artistes principals, anem a interrompre't un poquet ara en esta prova de so. Quin és el teu paper? El paper és el del rei Arturo, encara que ell no ho sap encara. No? Estem fent així una prova per a que tot isca bé en este món mitjaval, per a que tot el món es passi bé en el color, la màgia, la llum. I bueno, pues així estem, fent És un màgia. món antic, el món mitjaval, com tu dies, però una obra molt moderna. Sí, combinen cosetes perquè la gent s'ho passi bé. S'ho passi bé l'adult, s'ho passi bé el xiquet, i bueno, per fer un conjunt d'humor i de màgia. Te deixem cantar, te deixem provar i anem a parar amb Noelia. Noelia, quin és el teu paper? Yo soy Morgana, reina de Avalon, la malota de la pel·lícula. No te pega ser mala, eh? No, no me pega molt, però gaudisc a tope. I gaudixes sobretot últimament en els musicals, s'estem veient en tots els musicals, en Tic-Tac triomfant, ara en este. Què tenen els musicals que últimament estan tenint tant d'èxit? Bueno, jo penso que els musicals normalment tenen màgia, tenen bon rotllo, la música és molt directa, transporta les emocions, i en el cas de Josep Zapater, que és així Merlín, i meu, hem fet un tàndem on la composició i la música ens atreu molt i hem tingut la sort de poder expandir-nos en este cas, no? Doncs anem a parlar amb Merlí, el protagonista d'esta obra, el Mag Merlí. Què em pots fer en la noia teua matxa? Va, jo puc fer el que vulga. Merlí és un mag boig, absolutament boig, que pot fer el que se li acudisca en qualsevol moment. Té moltes cares, és una cosa tremenda. El que està clar és que els musicals estan de moda i així ho podrem veure des d'avui fins al 29 de juliol, no? 29 de juliol, a l'Olímpia. Una magnífica posada en escena, la que ens ofereix Trencadís estos dies al Teatre Olímpia. Ja heu escoltat, fins el 29 de juliol podem anar en família a veure'ls, fugint una miqueta del calor sufocant de la ciutat i trobar eixa frescoreta del teatre i gaudir amb l'escenari.